Investidura fallida de Jordi Turull i Negre ahir al Parlament. El rellotge comença a córrer, ara sí, però amb l'aliança independentista trencada. S'ha acabat. La CUP torna a l'oposició, diu, i ja no acompanyarà Junts per Catalunya i Esquerra en el seu projecte polític. Avui no tenim president de la Generalitat, però el que sí que tenim avui són sis persones sense cap capacitat de govern que han de comparèixer davant del Tribunal Suprem perquè el magistrat Pablo Llarena vol reconsiderar les seves mesures cautelars. Serà presó? Marta Rovira, Dolors Bassa i Carme Forcadell hi aniran havent renunciat ahir al seu escó. I Jordi Turull, Josep Rull i Raül Romeva, diputats electes sense càrrec polític. Us ho explicarem en directe. Però què va proposar Jordi Turull ahir en el seu discurs en el ple d'investidura? Diàleg, mà estesa i recuperar les institucions. Per nosaltres no quedarà que hi hagi mà estesa. No quedarà que hi hagi mà estesa. Si hi ha la més mínima resposta i esperança de rebre la mà estesa del cap de l'Estat o del govern d'Espanya. Està en joc l'essència de la democràcia i del respecte a la voluntat dels catalans expressada a les urnes. I com els va acompanyar Esquerra Republicana? Doncs Sergi Sabrià els va dir: hem d'ampliar la base sobiranista, hem d'ampliar majories i trencar blocs. I què va argumentar la CUP per negar-los aquesta confiança? Doncs que el discurs de Turull és autonomista. Per fer avançar el país cal defensar els drets de tots els ciutadans de Catalunya, davant d'aquells que no dubten a utilitzar la violència contra la població civil per imposar les seves opinions polítiques. Esquerra vol escoltar a tothom. Nosaltres, des de la CUP Crida Constituent, donem per acabat el cicle del procés i amb ell també donem per acabades les aliances que s'hi han donat, les que hem construït al llarg del procés. Nosaltres passem humilment, modestament, a l'oposició. I humilment veurem quina cara se li queda a la CUP si avui, després d'aquesta vistilla de Pablo Llarena al Tribunal Suprem, les sis persones que hi han de comparèixer acaben a la presó. Què va dir l'oposició? El bloc independentista, ara ja trencat, com heu sentit, doncs va aprofitar per reforçar-ho. Ni ha aceptado la realidad, ni ha venido con la valentía de reconocer la verdad, de que todo esto ha sido una farsa, de que no se lo creen ni ustedes, de que no hay república, de que no hay reconocimiento internacional, de que no hay Arcadia feliz de la Cataluña independiente. Si hi ha de veritat disposició a parlar en uns termes ben diferents al de l'anterior legislatura, a intentar que aquest país, malauradament dividit, però no trencat, no es trenqui, amb nosaltres poden comptar-hi a canvi de res. Em sap greu, les estratègies de cops de cap contra la paret no són estratègies ni són tàctiques, són cops de cap contra la paret. Poden quedar molt bé en el discurs simbòlic, però són cops de cap contra la paret. No només dels que estem aquí, sinó el poble que representa. La candidatura del senyor Turull obeeix única i exclusivament a la voluntat d'una part de la classe política catalana de seguir en el fang del desafiament, en el conflicte, ja no en contra del govern d'Espanya o en contra del Partit Popular, sinó contra la normal convivència entre catalans i les institucions democràtiques. L'ombra del Tribunal Suprem va planar sobre cada paraula que pronunciaven Jordi Turull i també Sergi Sabrià ahir en aquest ple. Planava també l'ombra de la decisió del Suprem de mantenir Joaquim Forn i Jordi Sánchez a la presó, on també hi són Jordi Cuixart i Oriol Junqueras. I per què? Doncs perquè avui podrien acompanyar-los persones que sí que van ocupar càrrecs de responsabilitat per fer possible el referèndum de l'1 d'octubre. Carme Forcadell, Dolors Bassa, Marta Rovira, Josep Rull, Raül Romeva i Jordi Turull, aquell que ahir se'n va anar amb cotxe cap a Madrid després d'aquest ple, havent intentat ser president de la Generalitat i no obtenir la confiança de la cambra. Aquells quatre diputats i diputades de la CUP que, malgrat l'excepcionalitat del moment, van negar la confiança als qui poden acabar pagant en presó aquell 1 d'octubre. Aquest és l'escenari polític a Catalunya i Espanya, sense ponts, sense xarxa institucional i al peu dels tribunals.